Mira, al principi, quan els hi vam dir que treballaríem català i castellà amb una tablet, oh, molt bé, molt bé. I els hi vam dir, sí, clar, però no és lliure, és un treball que vindrà guiat. Bueno, va, mirem-ho. Jo el que vaig fer primer és explicar-los què era, no? I els hi vaig posar el primer vídeo, ja directament, el primer vídeo que hi ha. I sigui perquè són nanos molt fanàtics d'aquest món del còmic i tot això, els va motivar moltíssim. Els era com una mica igual el que venia després, si havien de fer català o castellà, saps? Ells era la història. I què passa? I quan els hi poses el vídeo de la sessió que treballarem, quan s'acaba et diu, ens poses el següent? No, va, hem d'acabar això. O sigui, la història arrossega moltíssim. I arran de la història, com tu has dit que heu intentat contextualitzar-ho, i això que surt la teoria i això, hem agafat el costum de mirem el vídeo, mirem la teoria, ells, quan els hi surt, fan un petit resum, o sigui que la tenen per escrit, i després fem les activitats amb la teoria allà, que ara ens ho heu solucionat tenint les píndoles a la vista, no? Però realment els ha engrescat moltíssim la part del còmic, de la història d'ell. Jo penso que si hagués estat d'una altra manera no els engresca tant. És això, no?, de dir, i busquen al principi, és un còmic i què passarà, però a mesura que han anat passant els dies han anat descobrint que si aquell personatge en recorda aquesta pel·lícula, aquell personatge l'altre, ja és un repte per ells mateixos buscar en el següent trosset qui trobaran. Que avui hem trobat el Senyor dels Anells, el Sam, que el primer que han dit, aquest és un hobbit des de la pel·lícula, i això els té a veure què troben, i això ha anat molt bé, molt bé. Sí, sí.